Enguany s'han celebrat les 5enes Jornades Interculturals d'Institut dels Alfacs. Són dies que cada curs dediquem a conèixer millor la cultura d'alguns dels nostres països d'origen. Per commemorar que aquest és el darrer curs del nostre projecte Comenius, hem dedicat les Jornades Multiculturals a la cultura europea. Des de la matèria optativa d'Educació Visual de tercer d'ESO, hem organitzat una gincana que ens ha conduït pels carrers de la Ràpita en un recorregut inusual. Potser no us heu fixat mai, però hi ha alguns carrers de la Ràpita que tenen instal·lades unes capelletes amb la figura d'un sant o d'una verge. Hem usat les localitzacions d'aquestes capelletes com a punt d'informació per guiar el recorregut. A cada capelleta hi havia un codi QR que informava breument d'algun fet rellevant del sant o la verge a qui està dedicada. Cada participant ha realitzat una recerca visual d'algun aspecte quotidià contemporani de la Ràpita que guarda alguna relació amb allò explicat sobre el sant o la verge. La Mare de Déu del Remei era qui donava consells als malalts i a les dones embarassades. Hem gravat en vídeo persones que explicaven remeis curatius casolans. És una planta que va dins d'un cos, bueno, el cos, o el jardí, molta gent del fill del jardí, el fill del fungal, feien que un tros de l'aloe vera i feien la posis al mal. A la pell. Aquí m'hi està plantant. A veure, l'alcohol de remei, quan tens un doloret a la cama, te vas posant 2 o 3 vegades, cada vegada vas posant, fins que et passa. Doncs, bueno, quan tens una mica de conjuntivitis als ulls, si se t'hi fiquen els ulls molt llaganyosos, apegats i així, va molt bé agarrar una bosseta de manzanilla o manzanilla en flors, fas una mica d'aigua bullint, la fiques dins, la deixes reposar un rato i quan ja està feta, ja has reposat un poquet, llavors la deixes que es gele, perquè si està calentat podries cremar. I llavors quan allò ja està gelat, en allò te pots banyar i rentar-te els ulls i la manzanilla a la llarga lleva la miqueta que pugues tindre als ulls, sigui la cosa que sigui. La manzanilla és bo per a tot. A més, és bo per a quan tens mals de panxa, pels retortijons, per a les digestions. És una cosa que és molt bona per a tot. Mel en llimona, un remei pel mal de gola, és molt antic, mel en llimona, i amb llet, i pot quedar molt bé, i a més millores, Bueno, les meues abueles, diguem-ho així, usaven la frígola per la bullien. Feien sopes escaldades i rentaven les bubetes que tenien als peus. I els que eren pagesos i tenien animalets i també se'ls llegaven els peus, també els rentaven. És el que més feien. I és prou, no? Sant Isidre Llaurador es considera el patró dels llauradors i és venerat en molts llocs en processons en les que es beneeixen els camps. Hem fet una sèrie de fotos relacionades amb l'agricultura. Sant Francesc és el patró dels animals i del medi ambient. Hem buscat persones que tinguessin alguna mascota y els hem preguntat la seva relació. Se llama Chato y el pobre estaba abandonado en medio de la montaña durante 3, 4, 5 días, desnutrido, con la mitad de peso, con 15 kilos, pesa 30, y al cuarto día cogimos, fuimos por la noche y dijimos, ¡puya, puya! Y el pobre nos vio y subió. Cada dia que és un gosset. Avui m'ha donat un disgustallament. Em va parlar molt, cada vegada me fuig i m'assusto i vaig a buscar ell i no puc trobar-lo. Com se diu? Nino. Ai, si és boniquet. Sant Rafael és l'arcàngel proper als homes per alleujar-los del seu dolor i sofriment. Es representa vestit de caminant o pelegrí, amb un bastó i cantimplora perquè està vinculat als viatgers. Hem fet una sèrie de fotos d'algun indret de la Ràpita que mostra la seva condició de destinació turística.
Sant Roc és considerat qui ens protegeix de les tempestes. Hem gravat en vídeo algunes dites populars sobre el temps. D'aquí es veu la Foradada, d'aquí es veu el Palleret, d'aquí es veu el Cingle Roig, que tot està al mateix endret. Montsià en Capell, no et fies d'ell. Delfines que muchos saltan, viento traen y mar espantan. Senyalen el temps. Lo llevant porta l'aigua davant. La Mare de Déu del Carmen és la patrona del mar i dels pescadors. Hem fet una sèrie de fotos relacionades amb la feina dels pescadors.